pública. A Cardedeu, ja siguin alumnes, exalumnes, famílies, mestres, antics mestres. Durant 80 anys, el graner ha format part de la vida de moltes persones. Possiblement per això la inauguració de l'exposició 80 anys d'il·lusions va aplegar molta gent, prop de 200 persones, que malgrat la pluja, van voler ser dels primers en veure-la. Després dels parlaments institucionals, uns convidats especials, els gegants de Cardedeu, van acompanyar el Ramon i la Dolors, els gegants de l'escola, a ocupar el lloc que tenien reservat. Un cop a dins, gairebé faltava espai per poder examinar fotografies, relíquies i records per a alguns i atrezzo de pel·lícula d'època per a d'altres. Per Joan Millán, professor de l'escola des de fa 37 anys, un dels canvis més profunds que va viure al centre va ser amb el postfranquisme. El pas de sortir de l'escola del franquisme, que era un model absolutament diferent a l'actual, i diguéssim que més o menys en aquella generació ens va tocar fer els primers canvis referent absolutament a tot, des de la vida escolar a la catalanització de l'escola, absolutament, no? La regeneració pedagògica, etc. Millán també destaca el pas de l'EGB a primària. El que va suposar és, per una banda, la pèrdua d'un gruix d'alumnes que era molt important en aquell moment, que eren els alumnes de 13-14 anys, que llavors ja van passar als instituts, i per una altra banda, l'acolliment que van haver de fer els instituts i els canvis que van haver de fer els instituts per rebre alumnes pels quals en principi no havien estat tampoc preparats. Per ell no només va ser un canvi legislatiu, sinó que va implicar també un fort canvi en les maneres de fer de l'escola. Segons Millán, el Graners ha estat sempre una escola de barri, arrelada, i que ha tingut un paper molt important en la integració de la immigració, primer del sud d'Espanya i més tard magribina. Bona part d'aquestes transformacions es reflecteixen a l'exposició, que s'ha pogut fer realitat gràcies al treball de moltes persones. D'una banda, l'equip directiu, el professorat i l'alumnat de l'escola, que han recopilat bona part de la informació i documentació. I de l'altra, del personal del Museu Arxiu Tomàs Balvei, que l'ha ordenat i li ha donat la forma en què la podem veure avui a la mostra.